L'Ajuntament d'Ibila fa més ha desenvolupat una aplicació gratuïta per a dispositius mòbils d'informació municipal i participació ciutadana anomenada Vilafamés Info. L'aplicació permet als veïns de Vilafamés notificar directament a l'Ajuntament, en temps real, diversos tipus d'incidències, averies o desperfectes que puguen trobar en la localitat. Es pot fer una fotografia o triar una prèvia de la galeria. S'indica la categoria i el tipus d'incidència que es vol comunicar. Amb la geolocalització s'ubica la situació exacta d'on s'ha detectat la incidència i en l'apartat d'observacions es té l'opció de descriure els detalls. Uns senzills passos i la comunicació arriba directament al responsable municipal de l'àrea corresponent. Un servei totalment gratuït amb el qual el ciutadà contribueix a un millor funcionament dels serveis municipals, proporcionant als tècnics la informació necessària per mantenir un bon estat del municipi. Vilafamés Info esdevé una ferramenta que facilita al responsable municipal tota la informació sobre les incidències registrades a la localitat, permetent millorar la seva gestió i la coordinació amb diferents proveïdors de servicis. Una vegada realitzades les gestions pertinents, rebràs una notificació informant-te de l'estat de la incidència. La mateixa aplicació inclou un apartat de bans municipals amb informació de serveis, notícies locals amb tota l'actualitat de l'Ajuntament i un espai dedicat a telèfons i adreces d'interès. Compta amb una agenda d'esdeveniments i activitats i la possibilitat de rebre avisos de recordatori. També té una completa guia de comerços locals per sectors. Vilafamés Info es pot descarregar a l'App Store per iPhones i al Google Play per Android. Vilafamés Info, una ferramenta d'informació i participació ciutadana que l'Ajuntament de Vilafamés posa a les teues mans.